Segur que molts de vosaltres heu passat llargues tardes jugant aquí al Bowling Paradise de Granollers. Avui coneixerem una dona que destaca a nivell nacional en aquest esport. És l'Íngrid Julià, és de les Franqueses del Vallès i representa Espanya en competicions internacionals. Hola, Íngrid, bona tarda. Què tal, Judit, per aquí? Molt bé, molt contenta de poder veure com entrenes. T'animes a jugar una micona? No sé si m'atreveixo amb tu, però espero que me n'ensenyis. No, és ensenyar-te i ja està, entrenar una mica. Vinga, va, explica'm, tu entrenes aquí, sempre? És el teu lloc d'entrenament? Sí, habitualment és aquí. Aquí a vegades vaig a Sant Vicenç dels Horts, a vegades a Pedralbes, a Terrassa, allà on te podem. No? Clar, un entrenament de bowling, ara et veia ja fent aquest llançament. A part d'anar llançant durant un entrenament, què més feu? Com és un entrenament de bowling? Bueno, hem de treballar pues, multitud de coses, no? El més important, nosaltres juguem amb 5 passes, pots jugar de 3 a 5 passes. Nosaltres juguem normalment amb 5 i has de tenir un temps per aquestes passes. Unes són més curtes que les altres, és tot super tècnic, no? I un cop tinc això, llavors doncs ja treballo altres coses, com poden ser la deixada, no? La deixada doncs, allà és molt complicada i doncs, perquè la bola faci una cosa o una altra, no? Després hi ha les línies que vulguis treballar perquè la bola faci més efecte, menys, doncs això, una doncs mica va, és això. Me n'ensenyes una mica, no sé quina bola hauria d'agafar jo, per exemple. Mira, les millors boles, o sigui, les boles, aquests números que porten aquí, sempre, o sigui, són amb lliures, no són en quilos, val? Jo penso que per tu seria un 10, però a veure la mà, la teva mà petitona. És... Petitona. Llavors necessites una bola amb aquesta, uns forats, potser. Sí, perquè si no s'acauria, vale? Perquè com que ha d'anar per darrere... L'agafo bé així? L'hem d'agafar així? Perfecte. Aquesta és la teva bola especial, Sí, ens la taladrem a la nostra mida, perquè la teva mà i la meva no és la mateixa, no? I llavors, i els meus dits, doncs aquest doncs ja és molt gordo de jugar, vale? I necessitem, depenent, hi ha moments que s'aprimen i s'engruixeixen, llavors necessitem aquests tacos, no? Per poder intercanviar-los a les boles, no? I poder jugar. Vinga, vale? Va, som-hi. Fes-me una demostració primer, perquè si no, ja no ens vale. Jo t'ho faig amb 5 passos, que és el que jo faig. Vale. I tu després pots provar amb els 3 o amb els 3, per exemple. Vale. Caram, em fas una mica de por, No, home, no. Ho fas molt bé. Escolta'm una cosa, per què? Per què els bolos? Quan vas començar això del bowling? Bueno, pues jo fa 12 anys, més o menys, vaig començar venint aquí a jugar, com pots venir tu un cap de setmana, no vaig venir amb la meva parella, i jo soc molt competitiva, i em vaig començar a picar, i jo vaig voler aprendre, i vaig demanar, hi ha algun club o alguna cosa, i llavors em van dir que hi havia el club de les Franqueses. I llavors, també ells em van començar a ensenyar una mica, i llavors sí, em vaig buscar un entrenador i anar evolucionant, no? Costa que hi hagi dones que s'animin a practicar aquest esport? Sí, costa molt. Costa molt a qualsevol esport, no? Perquè quan arribem a una certa edat, les dones, doncs, entre que tens fills i... És difícil de moltes vegades compaginar feines, fills, famílies i esport, no? Has estat la primera dona en participar en un campionat amb homes, també, i de fet, guanyar-lo amb el teu equip. Sí. Aquest any passat va ser el primer any de Lliga Catalana Mixta, i doncs, bueno, vaig ser la primera dona de jugar amb els homes, no?
i pues, bueno, és un honor, no?, de poder dir que sigo la primera dona a divisió d'honor del bowling. Sí, sí, a més que vàrem guanyar. Ingrid, has estat seleccionada amb l'equip espanyol per representar Espanya en el campionat europeu que s'ha de celebrar a Dinamarca. Com encares? Bé, pues, la veritat és que amb moltes ganes, però la mala sort que no està parat tot i no es podrà jugar, no? Aquest era el campionat d'Europa per equips, no? Som equips de 6 persones, però jo la veig cada campionat d'Espanya del màster, això em donava dret a participar a diferents competicions, no? Que una era la Copa Mediterrània, el campionat d'Europa per equips, que hi anàvem les 6 primeres. Llavors, el campionat d'Europa individual, que és la Copa de Campions, només hi va un home i una dona per país de tota Europa. I llavors hi havia la Copa del Món, que és la mateixa que aquest any s'ha fusionat la Copa del Món amb el Campionat del Món, que es fa a Kuwait, no? I està pendent d'acabar de confirmar de qui va i de si realment es farà o no. T'has fet un fart de penjar-te medalles, de viatjar pel món jugant a bowling, però no pots viure d'això. De fet, et costa diners, em dius. Sí, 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 o sigui, aquí jo no soc professional, els que són professionals els donen les boles, els donen les sabates, els donen, els paguen hotels, els paguen tot, no? I jo no, o sigui, sí que amb la selecció, quan vaig amb la selecció, vaig tot poder, però jo els meus entrenos he de pagar les meves partides, ens fan preus de federats, això sí, ens ajuden, no? Perquè la vorera doncs, ens tracta molt bé, però jo he de pagar-ho, clar, tots els meus entrenos, totes les meves sabates, les meves boles, compte que una bola se'n va a 200 euros. Déu-n'hi-do. Ingrid, què et sembla si continuem la partida i la rematem com dius tu? Vale.